que primer dia que vaig entrar a la facultat, en primer moment estava molt nerviosa perquè a més venia de Mallorca i no, o sigui, no sabia on arribava ni quin tipus de gent me trobaria, ni quins professors, ni què és el que m'esperava damunt. Però la veritat és que no van passar ni, ni uns minuts que ja vaig començar a conèixer gent i realment em vaig sentir molt a gust, tant els professors com els alumnes, i, i vaig veure lo preparada que estigués a Castellà, la universitat i la veritat és que, bueno, doncs, pues, tot d'una me'n vaig endur una imatge molt positiva. Aquí a la Facultat de Comunicació les classes s'imparteixen en català, castellà i anglès. La pràctica d'inglès a la facultat sí si que acaba donant bons resultats perquè, clar, el pues, fet de tenir assignatures eh, en anglès a la universitat fa que bueno, pues, tu hagis de fer més esforços i t'adones compte de realment l'importància que té anglès en el món de la comunicació. El meu nom és Marc Blanco i sóc un estudiant de la Facultat de Comunicació Blanquerna de Publicitat i Relacions Públiques. Aquí hi ha alumnes de diferents graus, per tant, intentem una mica ajudar-nos entre nosaltres pel que fa a les assignatures o a treballs que haguem de fer per per seminari o qualsevol cosa. Si nosaltres, per exemple, ara estem fent un anunci per la Filmoteca, doncs els que han creat la idea són els de publicitat i els de cinema doncs la realitzem. dins de la formació de la universitat tenim eh, unes classes en grans grups, tenim els seminaris, que són classes de 10 persones més especialitzades en allò que vols fer, i després tenim les pràctiques, que és on realment vas a conèixer el món exterior i, i aprens una mica com anirà el món professional que et vols dedicar. Soc la Cristina Belmonte i em vaig decidir a fer comunicació visual gràcies a la meva mare, crec. Perquè des de petita sempre hem vist molt cinema a casa, i potser en un dissabte ens veiem tres, quatre pel·lícules, fèiem un marató i, i crec que encara no sabia en quin àmbit, però vaig saber que volia fer comunicació audiovisual per ella. Soc Pablo Iaplana, estudio Publicitat de Relacions Públiques i estic al quart curs. Els seminaris són grups reduïts de classe on hi ha 12 o 15 alumnes, més o menys, i tenim un professor només per nosaltres on es treballa en casos pràctics. Per exemple, el cas que estàvem treballant l'altre dia és un cas de l'Equé, que és una marca de, de tàpers d'alimentació, i estàvem preparant una promoció pel Dia de la Mare. Per tant, aquest és un tema que avui començarem a treballar sobre la marxa per veure com ho tenim o com ho deixem d'aquí. De no? Vale? Amb el nostre grup eh, hem treballat un pack on hi ha una sèrie de productes l'Equé i fem un co-branding amb xocolates valor. Eh, llavors, hem de dissenyar tot el que és el pack, el packaging, la creativitat en el punt de venda, els mitjans, sota un pressupost de 30.000 euros. En els treballs en grup, normalment el que intentem fer és que hi hagi dues persones de comptes, dos, dues persones creatives, i llavors que es complementi molt més en aquest aspecte, perquè en el fons és una, és una professió d'especialitzar-se no pots tocar-ho tot. Llavors els treballs en grup és, és, és la manera més real de treballar i és al final com acabaràs treballant a una agència de publicitat. Ara mateix estem acabant de muntar un documental sobre el doble de Johnny Depp aquí a Espanya i la veritat és que ens fa molta il·lusió perquè la unitat ens ha donat l'oportunitat de presentar-lo al Docs Barcelona. Les beques de la facultat m'han ajudat a, a seguir endavant i a, a finalitzar la carrera i de fet ser becari d'equipaments des del primer dia ajuda molt a, a conèixer els equips, a tirar endavant i, i també a conèixer molta gent. La facultat et dóna a escollir entre quatre beques, la de silència acadèmica, tasca, ajut econòmic i també per estudiar a l'estranger. Aleshores, aconseguir una d'elles o un parell o tres no és, no és difícil. Jo, per exemple, abans de començar la carrera vaig veure un formulari internet, vaig decidir apuntar-m'hi i a ja primer vaig entrar a la becaria d'audiovisuals.